Bé, estem a dia 20 i són un quart de 10 a la nit. Direu, escolta, a què ve gravar un videoblog a aquestes hores? Doncs mireu, avui acaba de fer una conferència, ara mateix, em sembla que encara està responent preguntes dels periodistes a l'alcalde, aquesta conferència que es diu l'estat de la ciutat, i una mica fa un repàs al que s'ha fet i pretén ser una mica el llibre d'objectius de cara a l'any vinent. Pel poc que jo he pogut sentir, perquè he tingut feina i tenia altres ocupacions, però he seguit amb atenció tot el que diga l'alcalde, m'ha semblat que havia de fer una primera valoració davant de tots vosaltres. La meva valoració és molt senzilla. Jo ho signo tot el que diu l'alcalde si ho aconsegueix. Algú dirà, què estaria en aquest doncs? Sí, ho signo tot. Tot el que ha dit l'alcalde, si es pot aconseguir, té el meu suport. Ara, que no ens enganyi amb els terminis, que no ens enganyi les promeses, i tot el que ha dit que farà enguany, que ho faci. Si és així, escolta, no seré jo qui ho discutiré. Jo també vull el millor per Tarragona, i jo vull que estigui fent el Camp del Nàstic, jo vull que estigui endavant la façana marítima, jo vull que s'inauguri el Teatre Tarragona, i que volia recordar que les obres les vam començar nosaltres, jo vull que s'augmenti la plantilla de la Guàrdia Urbana, jo vull que les llicències d'obres en més de 14 mesos en durin 2, tot això jo també ho vull. Per tant, escolta, si surt bé tot el que ha dit que surt, fantàstic. Ara, també una cosa, el discurs que ha fet, el ressò que tinguin els mitjans de comunicació demà, me'l guardaré, ens el guardarem. I tenim tot el dret, i teniu com a ciutadans tot el dret del món, a finals d'any exigir-li i passar-li comptes amb el senyor Ballesteros de tot el que ha dit avui i de veure si ho ha fet o no ho ha fet. A partir d'aquí segurament tindrem ocasió de parlar-ne més detingudament, més a fons, analitzar més a fons el seu discurs, i vosaltres també a través dels mitjans de comunicació doncs, el coneixereu. Només us demano una cosa, feu la petita reflexió de pensar que les coses de dir són molt senzilles i de fer després són més complicades. Voldria senzillament recordar que ara tot just fa un any i mig el senyor Ballesteros ens va dir que en 6 mesos tindria desencallada la façana marítima i encara ho estem esperant. O va dir que faria 900 pisos i no n'ha fet cap. O va fer moltes altres promeses. Escolteu, les promeses, si són realitat, fantàstiques. Si tot el que ens ha promès per Tarragona ho fa, fantàstic. Ara, crec que és bo que tinguem esperit crític i, per tant, que siguem capaços de tindre memòria del que ens ha dit el senyor Ballesteros avui i que a final d'any en poseu una nota. Almenys nosaltres, jo, com a responsable i portaveu de Convergència de l'Ajuntament, ho faré. Segur que tindrem ocasió de seguir parlant, però m'ha semblat que avui era important fer aquesta primera reacció, sobretot perquè moltes vegades es pensa que pel fet d'estar a l'oposició a tot li tens que dir que no, ni molt menys. Escolta, si el Camp del Nàstic el comença aquest any, doncs bé, si fa 900 pisos, fantàstic, si escurça les llicències, doncs millor que millor, no seré jo que li diré que no. Ara, si ho ha promès avui, l'únic que us demano i que em demano a mi mateix és que siguem capaços d'exigir-li final d'any que ho compleixi.